Reserves taules mòbils. Per reservar aules mòbils s'han de fer la reserva a unes agendes que són calendaris de Google. Es marca quin armari es vol, quins dies a quines hores i per quina persona està reservada perquè no hi hagi confusions. Hi ha molts d'armaris en els centres, aleshores no hauria de ser un problema trobar un forat en el qual hi hagi un armari lliure per utilitzar qualsevol persona. Primer de tot, totes les reserves fetes apareixen en el web del centre a l'apartat Activitats. És a dir, que si algú vol comprovar si un armari està buit o no, tot quant ha de fer serà en el web del centre, picar a Activitat dels centres i els calendaris apareixen en aquesta relació que es veu aquí. Un ressalta el calendari gener 10, que sol estar a la biblioteca, el calendari febrer de 8, que sol estar a l'aula de quart B, és el lloc on se l'ha de depositar quan se l'ha acabat de fer servir. Des de març 13, a la sala del professorat, etc., tants com se'n vulguin mirar. Si un calendari té reserves fetes, en la setmana que es mostra aquí, es veu. Si es vol comprar una altra setmana, es pot fer picant en aquests indicadors d'aquí, que mostren la setmana següent, o l'altra, etc. Hi ha diverses vistes que corresponen a períodes de temps més amples o més curts. Per exemple, si es vol veure tot el mes, es pot picar aquí i es veu amb més poc detalls tots els dies d'un mes, en aquest cas de setembre de 2014. Per exemple, l'armari febrer de 8 té de 8 ordinadors, indicats per aquest número d'aquí, i habitualment està situat a l'aula de quart B. Manipular les eines de navegació del calendari es poden comprovar les reserves de diferents setmanes o, si es vol, tot un mes, com hem vist fa un momentet. Es pot veure una setmana o la setmana següent o una altra setmana i si hi ha reserves apareixeran aquí. Si no n'hi ha, naturalment apareixen els dies en blanc. Si es vol veure tot, això és per tot el mes, si es vol veure una setmana, es pot picar a la pestanya de setmana i llavors anar avant o enrere mirant la setmana que ens interessa comprovar. Per exemple, aquesta setmana hi ha unes quantes reserves fetes. Aquesta és l'adreça www.ieslaribera.net a l'apartat d'activitat del centre on es pot comprovar si un armari, una aula mòbil, està reservada en un dia i una hora concretes o no. Anem a fer una reserva. Suposem que es vol reservar l'armari que s'ha anomenat març 13, perquè té 13 ordinadors. Aquest nombre 13 és purament indicatiu. Són 13 a principi de curs, però segons les necessitats d'un grup o d'un altre es podria variar. El que no canviarà mai és el nom de l'armari. Per tant, l'armari març és l'armari que està manipulant ara. I doncs suposen que volem fer una reserva a l'armari de març, que de moment té 13 ordinadors, que està habitualment a la sala del professorat, i volem que l'utilitzi el professor Albus Dumbledore, i es vol reservar l'11 de setembre de les 12 a les 13. Anem a un compte. Evidentment, per poder fer aquesta reserva s'ha de disposar d'un compte que tingui autorització per modificar els calendaris. Les reserves de calendaris es poden fer a la porteria, si es vol, o bé es demana autorització, és a dir, la contrasenya, perquè cadascú, si se maneja prou bé amb els calendaris de Google, faci les reserves. De totes maneres, tant si ho fa una porteria com si ho fa una altra persona, com si ho fa la persona que vol reservar l'armari, es farà amb el seguint procediment que veurem tot d'una. Per tant, anem a un compte que tingui permís per anar a calendaris, per modificar els calendaris, i en aquest apartat que té aquests 9 quadrats s'escull calendari i apareixen a l'esquerra, aquí, tots els armaris amb el seu nom que hi ha en el centre. Recordem que aquest número que hi va darrere és indicatiu. Ara mateix hi ha 13 ordinadors de l'armari de març, però podria ser que en un moment futur n'hi hagi 10, per exemple, perquè alguns estiguin en reparació, o n'hi hagi més si els 13 que hi ha són insuficients per les necessitats dels curs. Bé, doncs, han quedat que faríem una reserva per un professor que es diu Albus Dumbledore a l'armari de març, del dia 11 de setembre de les 12 a la 1. Anem-hi. L'armari de març és aquest, i el volem veure en pantalla. Ara mateix aquí, el calendari que es veu és el de gener, que no té reservat. Ho sabem perquè hi ha aquesta casella marcada. Si volem veure de març, i només és de març, que tot i que no és l'única manera de fer feina, és una manera aconsellable de treballar,
només veure en pantalla el calendari amb el que es vol treballar. Per evitar-los, picam sobre aquesta fletxa d'aquí, la desplegam i deim que volem veure només aquest calendari. Automàticament tots els calendaris s'amaguen i només veu el calendari de març. Hem de fer la reserva a dia 11 de setembre, que és aquest dia, i l'hem de fer de les 12 a la 1. M'ho anàvem més o menys per les 12, ho podríem fer exactament per les 12, però tampoc no és necessari. Dia 11 de setembre editam l'esdeveniment i en el títol posam el nom de la persona que reservarà. És el bus Dumbledore. El volum de les 12 a la 1. Si volguéssim, podríem fer la precisió de les 12 a les 12:55, ja que els horaris de classe van de 55 en 55 minuts. Volem reservar no tot el dia, sinó només en aquestes hores. La ubicació no és necessari posar-la, podríem dir, per exemple, que és per fer feina amb BAT UA, amb el de batxillerat primer de batxillerat grup A. Això no és necessari, però si fos convenient anotar-ho, ho podríem fer. El color d'aquesta reserva serà d'aquest cel d'aquí, excepte que nosaltres, per un motiu o per altre, vulguem utilitzar un altre color per destacar qualque cosa. En general, això no s'ha de tocar. Picam desa i el calendari de març queda amb aquesta reserva feta. Si volguéssim veure només el dia, picaríem aquesta pestanya i veuríem que dia 11 de setembre, que és un dia anterior als que ja han passat, té aquesta anotació feta. A la vegada, els usuaris de la pàgina web, si refrescassen la pantalla anant, per exemple, a activitat del centre una altra vegada, veurien que en el calendari de març, el dia 11 de setembre, ha aparegut la reserva que hem indicat. És a dir, la gent mirant la pàgina web del centre sense cap permís especial pot saber si una hora determinada hi ha reserva de l'armari que li interessa, reserva feta per una altra persona, o no. Ara que es poden fer reserves senzilles, farem una reserva múltiple d'un període de dies. Comencem per la banda més senzilla. Suposarem que el professor Snape vol reservar l'armari de febrer de dia 6 a 18 d'octubre a primera hora, és a dir, a les 8 del matí. Com abans, anem a un compte que tingui permís de fer reserves, com aquest, posem en marxa els calendaris i ens assegurem de veure només en pantalla l'armari de febrer. A continuació cerquem dia 6 d'octubre, no és imprescindible fer-ho d'aquesta manera, però està mal com qualsevol altra, marcant a les 8 del matí dia 6 i editant. I li deim que l'autor, el reservador, el que té dret sobre això, és el professor Snape. El tindrà dia 6 de les 8 a les 8:55 per ser exactes i el volem repetir diàriament cada dia i que no repeteixi més després de 3 dies. Clar, si repetir diàriament cada dia i no repetim més després de 3 vegades de reservar, reservarà dilluns, dimarts i dimecres de les 8 a les 8:55. Deixarem el color normal d'aquest calendari i vet ací que el professor Snape reservant els 3 dies. Només ha reservat això. Anem a complicar un poc més això. Suposem un cas molt normal que una persona vol reservar 3 pips per setmana un armari i per tot el trimestre. L'utilitzarà cada dimarts a les 12 en aquest mateix armari de febrer, tots se faran igual, i el començarà a utilitzar dia 7 d'octubre i el farà servir fins al 25 de desembre. Anem a dia 7 d'octubre, a les 12, i fem la primera reserva. El professor X, per exemple, reserva de les 12 a les 12:55 des del dia 7 d'octubre des del dia 7 d'octubre i volen que aquesta reserva es faci cada setmana fins a Nadal. Direm que repeteixi cada setmana, dimarts, fins al dia
25 de desembre. Deixarem el color habitual del calendari i desa. Professor X té això reservat, hem de mirar si durant tot el mes el té reservat, efectivament, durant tot l'octubre, hem de mirar el novembre, aquí està, i hem de mirar el desembre, i el té fins al 23, realment el fins al 25, però esclar, el 25 no és dimarts i no es compleix les condicions, per dir-ho així, del contracte. Aleshores, ja no es reserva el dia 25 i dia 30, que seria el següent dimarts, ja no el reserva perquè ultrapassa el dia 25 i s'aturen les reserves. Anem a canviar una reserva. Suposarem que una d'aquestes reserves que acabem de fer, del professor Snape, farem això per setmana, del professor Snape no, del professor X, aquesta mateixa, no volem aquest dimarts concret de 12 a 12:55, sinó per motius que sigui, aquest dimarts, aquesta persona el vol a les 8 i ho pot fer, i no només a les 8, sinó que el vol de les 8 a les 10. La manera més senzilla de fer això és agafar aquesta ocurrència, aquesta reserva, picar-la i sense mullar-la, arrossegar-la fins a les 8 del matí i després, agafant aquesta petita ansa i aguantant a botar esquerra de ratolí, aguantar-lo fins a les 10. Naturalment, si el picam i editam l'esdeveniment, poden tocar les hores que no vulguem. Per exemple, si no de ser les 10 fossin exactament les 9:50, es podria fer d'aquesta manera i potser aquest dia valdria la pena canviar el disc color per deixar clar que és una situació particular i aquí està l'esdeveniment, canviat. Finalment, una cosa que és evident és que nosaltres hem de poder anul·lar una reserva feta. Per exemple, aquesta mateixa que hem canviat. Anul·lar-la, és el més senzill del món, la picam, elimina i ja està.